Anteriorment, a Pep... Ventura, en Josep necessita més atencions que nosaltres ja no li poden donar. Què vols dir? Una residència. Ho hem de preparar, eh? A partir d'ara tot serà molt dur. Ell te necessita més que mai i no estàs tot sol. Gent tens aquí confies que no t'expliques les coses importants. Des de quan vols sa pare? Vull adoptar per pura convicció. Ni tu ni ningú s'ha de ficar. La setmana passada em van oferir feina a una escola a Menorca. I me la cuidaràs. I tant, que la cuidaré. Adoptaré i seré pare. Te volia contar que he conegut qualcú. Jo també tenc qualcú. Està molt bé que tots dos puguen tornar a començar de vell nou, no? I tant que sí. Has de tastar coses noves? Te demano que facis allò que hagis de fer. I si un dia vas de dur una residència... tira milles. D'afaitar la barba, no. A mi m'agrada la barba. No te l'afaitaré, només te l'estic arreglant una mica. Sí, només és una mica... Com ho veus? Bé, ja, corro, Margelida. Martina, som-ne Martina. Martina. És un nom preciós. Gràcies, Josep. I ara què hem de fer? Ara me canvi i partim. Que la teva família t'espera. La meva família? A mi? A on? A ca vostra. Terres de nou? Sí. Avui és Nadal. Nadal? A tu? Nadal? Passa. Dona, què fan en tard? Ara, un cop. Adéu, senyores. Ja has dit això, la cançoneta? Quin poc esperit nadalen que tens, germanet. Estic saciat de Nadal, ja. Ja per tot, a la benzinera, a la ràdio, a la farmàcia, per tot. I què vols? És Nadal. Nadal comença tots sants, ara. A més, me'n vas vestit així per aixecar l'àrbol. Ets un grinx, eh? A mon pare li agraden ser Nadales. Això és vera. Per Nadal sempre cantava, Per això m'he preparat un parell per tocar en Sukelele. De veres? Fora nervis, anirà tot bé, ja ho veuràs. No ho sé. Que sí, hem fet tot quant hem pogut. Hem fet el ballet, hem preparat l'arbre de Nadal, hem fet neules i hem cuinat els seus plats favorits. Sí, però ben segur que no sortiran la meitat de bons com quan cuinava ell. Jo he seguit la recepta fil per randa. Quasi m'ocupen sofres i pollastre. Mira, Toni, vull que sigui un dia especial per mon pare. La primera vegada que torna a casa nostra d'ençà que va ingressar a la residència. D'ençà que allà està més bé. Qui? Ell o nosaltres? Ai, deixa de castigar-te. No volia ser una càrrega. Ah, deixa'm fer. Sort que te deix fer. Una loreta? S'acaba d'arreglar. Ahir vespre va fer llarg. No? Saps que s'ho va passar bé? Tu, Albi, quina hora és? Faràs tard? No he d'anar a la residència. L'acompanyaran a Martina. Ell el durà? Sí. És un àngel, aquesta aldota. I ara on anem? A ca vostra, Josep. A celebrar el dia de Nadal. Sí, és curiós, eh? Me'n record que sempre m'ha agradat el Nadal. A mi també, però de vegades me poso un poc trista. Per què? Perquè ja no hi som tots, però és un dia especial. Segur que els teus fills t'han preparat un dinar boníssim. Els meus fills, si no serveixen per res dins la cuina, només per pelar patates. I on has dit que anem? A ca vostra. Per aquí? Sí. Ara voltam i arribam al vostre carrer. Ah, està bé. I tu quedaràs a dinar? No, jo he quedat amb uns amics. Oh, viu per aquí? No, érem fora. És per tal. I ja hi som? Sí. Va, anem. Tu sabies una drecera? Entesa.
Molt any, mon pare! Antònia! Molt any! Molt any, padrí! Oh, i tu? Què passa? Avui ja és de nou? Avui és Nadal, mon pare. Benvingut. Avui és Nadal. Sí, mon pare. Pues, bo, pas, pas. Molt anys a tots. Vol prendre res? No, pa pensar, moltes gràcies. Me'n vaig, m'esperen. Moltes gràcies, per acompanyar-lo. Ja saps que no me saps gent de greu, eh? Només m'ho de demanar. Després el tornen a nosaltres, però, eh? D'acord. Adéu. Adéu, molt anys. De bon estimat de tornar, eh? A l'hotel. A l'hotel aquell de Reis. No hi vull anar, m'ho he quedat aquí. I qui està fent tot això? Antoni i jo mos hem organitzat per fer-ho plegats. T'agrada? És diferent, però quan faig el Nadal? Avui, padrí. Avui és Nadal. Esperda. Oh! Oh! Això és el meu ballem! Oh, és el ballem de les meves figuretes! Oh! Oh! I mirau, mira aquesta figura. La dona dels endiots. Aquesta és la dona... La dona va aquí. No. És igual, deixa'l... No, t'hi fa, Pep. I l'Àngel? Què? Falta l'Àngel? No passa res, mon pare. L'Àngel... Ha fet maig, amb en Batman. Sí, l'Àngel desballem. Fa maig amb en Batman, no tenim ballem. No devia ser dins la casa, és igual, tampoc és tan important. Tampoc és tan important. Mira, ja ha parlat el papa de Roma. Anem a dinar. No podem anar a dinar. Falta l'Àngel. Espera-ho. Jo l'ajudaré a cercar-lo. Padrí, vols que pugem en el Porsche, segurament si la trobam? Què hem de trobar? La figureta de l'Àngel. Ah, sí. Bé, bona idea. Anem. Podem parar, Menet? Què feim aquí? Hem vingut a cercar la figureta de l'Àngel, padrí. Per aquí... Ja no em recordava. A on guardes les coses de Nadal? Aquí, en el Porsche. Mira, aquí hi ha... llibres de comptabilitat. Padrí, no toquis això, que té molta pols. No, això a ton pare li anirà molt bé, a veure si n'aprèn. Bé, els deixam aquí damunt i després ja els davallarem. Està bé, està bé. Mira, pintures per aquí. Això només és paper. Sí. I aquestes fotos? Fotos? Aquest nins som un pare i el Conco. Nins? Meus nins? On són, ara? Són a baix, padrí. Mira, pintura poden baixar la casa. Segur que riurà mirant les fotos. I aquestes? No els conec. No te'n recordes d'elles? I jo ja no record moltes coses. Mira! Mira aquest. Aquest corró. Pensa que vas corró. El coneixes? Me'n recorda aquest dia. I d'allò ja no record res. Rupins, què t'ha passat ara? Què tens? Res, padrí. Bé, va, que encara no hem trobat la figureta. El què? Ah, sí, Àngel. Mmm...
Què quebreu? És bo? Sí. Ventura és un pelat fat. Bufa. Què? Sí. Jo t'ho deia, Toni, que si només hi posàvem verdura no tindria gust de res. Qualta cosa he de poder menjar, jo o no? En Jaume què? Vendrà o no? Li convé venir. M'està cagat. S'ho pren com si fos la presentació oficial a la família. Toni, aquest pollastre està tastant necessari dins el forn? Jo sí, pesat. No, aquest pollastre és cru. Trauré les coques de Nadal i el tornaré a enfornar. Les coques? O no te n'encarregaves tu? No, Toni, les coques de Nadal van quedar que les faries tu. Jo? O és que ho sé, cert? Ets un desastre. Mira que ets un desastre. I tu qui ets, el gran xef? Hola. On sou? Arregla aquest prou. Joan Maria, molt d'anys. Molt d'anys. Molt d'anys, cunyada! Molt d'anys. Què passa? Què passa? Que no tenim dolç, passa. Per culpa seva! Mira, Toni! No passa res. Jo diu torrons i carquinyols. Però mon pare, sa coca de Nadal, el fa tornar boiat. I bé, dona, passis pena. Jo pegaré un bot fins en el forn, que Ventura encara és obert. No. Ja ve jo. No, deixa-m'hi anar jo, que no he fet res. Vosaltres ho heu preparat tot. Ja t'hi company, vinga. Que no importa. Sí, vés amb ell, que necessita que li pegui un poc d'aire. Va, vinga, anem. Anem. No facis cap d'oi, tu, eh? Trobarem embarrat. I dali. Per favor, posa't tranquil i no me facis córrer tant, que encara cauré. Jesús, Pepa, mira que t'ho vaig dir, eh? Que podria venir abans i vos donava una mà. Que no, que són nosaltres que ho hem de fer. Ja sabia jo que en el meu germanet... No te posis així, només és un dinar. És el dinar de Nadal, Joana Maria. Sí. El primer dinar de Nadal d'ençà que mon pare és a la residència. Que sí, com vulguis. Però vaja, no ho sé, estàs molt angoixat. És que dic jo que no tot és la teva responsabilitat. La responsabilitat de tota la família, o no? Què? De què rius? No, de res. Que avui de matí Aina m'ha dit exactament això. Veus? Això vol dir que és una dona ben assenyada. Sí. Supos que sí. I què? Esteu bé, no? Sí. Sí. Beníssim. Beníssim. Estic contenta. Aina és una dona... intel·ligent, és divertida, és amorosa i... La veritat que no sé què m'ha vist. No diguis això, perquè jo també te vaig veure cosa. Va, no te'n fotis, que duim molta sort. És aguda, me cau bé, sí, la veritat. I tu, vaja, vosaltres esteu bé amb en... Amb en Litus, sí, sí, molt bé, també, sí. Sí? Molt bé, massa bé i tot. Oh. És amorós, també, és molt atent. Me fa riure, de tant en tant. Bé, no m'ho puc queixar, no. Qui ho hagués dit, eh? Sí, qui ho hagués dit. Està obert, tu. Jaume, espera! Que ha estat? Té cotxe. Què fèiem aquí? Hem vingut a cercar la figureta de l'Àngel. Però no és. Sí, jo tinc gana. I jo també. Però si no és aquí, no sé on pot ser. Escolta, anem a dinar. Ja tornarem més tard. No t'oblidis els llibres. Padrí, basta, me'n donis un, no els hi has de mostrar tot. També, ja t'ajunto. Jo puc. Cunyetes desborbats. No passa res, padrí. No passa res. I això? Padrí, l'has trobat? El cercàvem. Sí. I ara hem de fer amb això.
Posa-la en el ballem. Ho heu trobat? Sí. Quina oleta! La sopa de Nadal, boníssima i està quasi a punt. I qui l'ha fet? L'he fet jo, en Pep i jo. Va, padrí, no me podes la figureta de Sant Àngel. Ai, sí? Ui, ara veuràs. Ara veuràs. Ven si s'aguanta dret, no? Epa. Sí. Val. Aquesta capsa tan neta que és. Fotos i felicitacions antilles de Nadal. Els poden mirar en abadinat? Sí. I què llibre? Del padrí, de comptabilitat i coses d'això, m'ha dit. Molt bé. T'ajut. Sí, saps a fines o què, Lele? Bueno. Molts anys, senyor Alcobé. Molts anys? De part d'aquí? Som en Jaume. En Jaume Desbanc. Desbanc? No vull res, jo Desbanc. De més, avui... Mon pare, és en Jaume. La meva parella, l'he convidat jo. Ja has convidat en el Desbanc? Ho han de tenir ben, so Desbanc. Te vendrà una enciclopèdia. Josep, tot boníssim, eh? Aquest fill teu, us han sortit a tu amb això d'escuinar? Jo també ho trobo, Natàlia. Joana Maria. Ui, Joan. Te queda molt bé, aquesta barba. Ah, que sí? Gràcies pel compliment. I què, cunyada? No som cunyats. Bé, però sempre ho seràs. Com va la vida menorquina? I molt bé. Molt bé, estic molt contenta a l'escola i a nivell feina no m'ho puc queixar. I la vida sexual? A tu t'ho contaré. Vol deixar de dir dois, Toni. I dius que el brou era només de verdures? Sopa de Nadal completament vegana. Mm. I el farciment? Seitan. Seitan? Seitan. Carn vegetal. Això he menjat? Sí, mon pare. Era bona o no? Oh, sí, boníssima. Però jo vull pollastre. I ara has menjat de pollastre? No. Pentures que vol repetir, no sap com dir-ho. Ah. Senyor Cové. Què diu aquest? Res, mon pare. Ja has menjat la primeria, has menjat la darreria i ara vendràs dolç. Res de bé. Però tu ho d'ell? I no ha fet les cotes de Nadal? No passis per, mon pare, les hem fet en nosaltres. Ah, sí? I tu com estàs vengut? Jo som la... Bé, la parella d'en Toni. De qui? D'en Toni. Del teu fill Toni? No n'hi ha Claus. No, padrí, en Claus és de ja fa un temps. Ara en Toni està amb en Jaume. No tens res. I què, l'institut? Com va? Bé, de moment bé. I en Dani? Bé. Dina, sa mare i sa germana. M'ha dit que Pentura passaria després. Saludar. Que bé. Acabada de sortir d'esforç. Sí. Coquet de Nadal. Coquet de Nadal. Això no era bé, jo. Aquesta és bona. Talment com se'ls lleveia a mo mare. Mo mare. Padrí, me'n dones una, jo? Jo també en vull una. Oh, i tant. Són mel de baia. I qui dius que les ha fet? Jo. Per això donin petits. Vinga, va. Tothom a brufar. Com es planes? Laura, no, tu no. Només per brufar. Un poquet, eh? Jo també en vull. No, mon pare. Tu no hauries de beure. Per què no? Gràcies. Bon any! Bon any! Bon Nadal.
ja, els empanades. Aquesta és per jo. Mira-la. És molt petit, sí, és. Oh, quina passada! T'agrada? M'encanta. No vull que ho duguis a l'institut, eh? Mon pare sempre talls el rotllo, tu. Ai, tu també. Vinga, vinga, dur reials. Aquest és pas conco. Sí. Conco, conco! És molt magre, llest. Hi ha molt de dòlars, el millor. Sí. Dues entrades pel musical d'en Freddie Mercury. Hola! Yeah. S'enrotllat del Pare Noel, no ho trobes? 21 de març, tens una cosa de feina. Toni, per favor, no apareixes tu. Mem. Ei, broma! Vinga, mem. I aquest? Aquest segur que és per jo. No, per mon pare. Carai! Si m'heu vist. Aquesta sí que és bona. Què t'apareix? Amem, ho volen sempre. Del viatge d'Inbús. Sí, van per molt d'anys. Me vaig passar tot el viatge dient que n'havia de comprar una i mai trobàvem el moment. Ho deixes pel darrer dia i llavors el típic no varen tenir temps. Sí. I ara tot duen el rei d'Edimburg. Sí, jo crec que el Pare Noel també deu fer compres per internet. I no, tot un detall. Ja fa aquella bossa, si vols. I per mi, quant? Ara vendrà, ara vendrà. Què? Per tu. Ah, és per jo, això. Sí. Bossa-te, graciosa. Bé. Oh. Què passa? Res, que això és el primer quadre que vàrem penjar que nostre. Oh. Sí? Record? Gràcies. Ah, no. Al venia. I aquest? Al venia-nos. Alerta. Mira, tu te'n pots amb ells. Padrí, padrí... Ja, se l'havia demanat. Mon pare. No te'n pots amb ells. No, aquest és per... Segur que l'han encertat, segur. Mira, mira, se ho eres de l'Andelon. Has dit a l'Andelon. Ja, ho veus? Ho veus? Vinga, Pedri Laura. Fes dir coses, ja. Ben corre. Tota la vida ho havia demanat. I no m'havia endut mai. Que dentatues. Tota la vida ho havia demanat als Reis. Laura, es Pedri? Crec que ha pujat a dalt a descansar una estona. Com així, no vas dins la cuina i ajudes el Conco i en Jaume a escurar? Laura! Que no puc, he quedat amb en Dani. Però no havia de passar per aquí, en Dani. No, al final anirem a fer una volta pel poble. No estaré massa a tornar. Adéu! Laura! Laura! Deixa-la fer. Vol estar amb gent de la seva edat, és normal. Gràcies, eh? T'ha agradat? Sí. La litografia també està molt bé. Quin bon detall. A on era que la varen trobar? En aquell antiquari... baixant a xerrets, ons? Ah, sí, aquell petitet. Te'n recordes com plovia? Vàrem arribar aquí a nostre banyats com a xops, com a polls. Xopíssims. I a més a que nostre que no teníem ni calefacció, ni aigua calenta, ni res. Teníem la ximenea. Ah, això sí, aquella ximenea. Sort. No havien de mastè de tele. Està bé. T'està molt bé, te fa super elegant, eh? Però que n'hauries de dur sempre. Així dissimularies un pot sa closca. Però siguis dolenta. Ei, Aina, no t'havien sentit? Hola. Voldràs un cafè? Ja el t'hem fet. Què tal, Estina? Bé, massa menjar, com sempre. Ja, el que nostre igual. No sé per què han de fer tant de menjar. Si tanmateix és un dia com qualsevol altre. Va, no vagis de dura. Segur que t'encantes nedar. M'encantava. Però ara en sopadria així, ja no és com abans. Ja. El que nostre tampoc és igual de no estar que els meus pares no estan junts. I en Charlie? En Charlie, què? Encara xerrau? Sí, més o manco. Som amics. Només amics? Sí, només amics. Per què ho demanes? Bé, és que... És que tu encara m'agrades i Pantura podríem, no ho sé... Sortir junts? Sí. Bé, tampoc fa falta que siguis res seriós. No ho sé, Dani. No ho sé. Tranquil·la. T'ho penses i ja està.
D'acord. A bon nom? Tinc una sorpresa per tu. Ah, sí? I a bona? Ara veuràs, no siguis impacient. No passis pena per ses ulleres. T'ha matat aquí una estona, no se'n recordarà. Deixa-ho fer. Estic més que se les quedi i que no m'agafi mania. No hi mania, és Alzheimer. Ja ho sé, Toni, ja ho sé. Idò, què passa? Tu no fas efecte que no hi poses gaire, de la teva part, perquè li agradi. No era jo, dramàtic. No és cap drama, com ho sent. Eres tu que no volies venir? Perquè sabia que passaria això. Va, no exageris, Jaume. Tu de veres vols que formi part d'aquesta família? Clar que sí. I de sa família que vols formar? No hi ha moment per xerrar d'això, ara, no trobes. I quan? Quan, si se pot saber? És un procés molt lent. Però quan sigui una realitat... Ja no estaran junts. No he dit això. Toni, aquest dia arribarà. Arribarà i estaria bé tenir les coses clares, o no? El cafè. Me diràs d'una vegada què és? Jo no vull estar gaire a tornar aquí a nostra. Espera, només és un moment. Mira, has de seure just aquí. Dani, què faràs? Espera un moment. Te'n recordes que sempre me dius que aquí no apareix Nadal perquè no hi anem mai? Sí, però... Hi ha mil històries en els teus ulls. El teu moment s'ha convertit en una llum. Agafa força per tirar-me junts. Però, Dani, com ho has fet? Laura, digues bon Nadal. Bon Nadal! I canta amb mi. Com ha anat el teu dinar? Bé, molt bé. Ha vingut la meva germana d'Itàlia amb la seva nova parella. I clar, el pobre només xerra italià i no en tenia res. Però bé, bé, hem fet tots els possibles perquè se sentís com a casa seva. És que no és tan difícil. Cafè? No, gràcies. Jo no, gràcies. I com va per Menorca? Deu ser difícil avançar-se a viure amb una banda diferent o no? No, estic bastant bé i estic molt a gust. Però bé, tampoc serà per tota sa vida, és transitori. Vaja, te queda una bona temporada encara per allà. Germanat, però és que no vulguis que torni? Jo, clar que vull que torni. Per na Laura, sobretot. Sí, per na Laura sí que se fa difícil, perquè l'enyor molt. Clar. Na Laura ha trobat unes fotos en el porxo. Foto de quan érem petits per Nadal. Ai, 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 amem, ai. Amem, amem. Mira, aquí dos pájaros. Oh, aquesta. Oh, quin cabell. Bona. Quin cabell. Mare. Que guapa, no? Era preciosa. Sí. Què tens tu? Pare? Has descansat bé? I què feies aquí? Mirant fotos antigues. Ella és Naina. Te'n recordes? Perdoni, però... no. Sí, del centre de dia, la directora. Josep, com te trobes? I molt bé. Però en el centre de dia no hi vull anar. No, no, tranquil, que no hi has d'anar, no. I,
I si no he d'anar, com així has vengut? Mon pare, Naina et separaré d'en Pep, com en Jaume et sa meva. Tu et separaré d'en Pep nostre? Sí. I ja ho saps, na Joana, na Maria? Sí. Josep, en Pep i jo ja no estem casats. Des de quan? Bé, mon pare, deixeu anar, mira. Mira quines fotos. No, escolta, Pep, com és que no m'havies dit res? És un desastre, això. Bé, millor si me'n vaig. No te'n vais, per favor. No, Aina, no te n'has d'anar. No, sí, tanmateix havia de partir ja. Molt d'anys a tothom. Molt d'anys! No, te veuràs. No passa res, te veuràs. Bé, com vulguis. T'acompany. Jo també partiré. Molt bé, demà. D'acord. Podem anar fent unes copes? Un cine. Toni, has tornat un avorrit. Ja, bona nau. Adéu. Tant mon pare, nosaltres mirarem fotos. Bona bellesta. Hem trobades en esparxo. I allò? Coneixes aquesta dona? No, ara mateix. Sí, te varen enviar una felicitació de Nadal és perquè la tu es coneixer. Sí, no, ara mateix no. Sí, sí, he de fer un ingrés, sí. Eh? No res, que... He d'anar a les banys, he de fer un ingrés. Què hem de fer? Jo vull menjar més terró de Nadal. És Nadal, ara? Sí. Terrorífica. Petit. Aina, me sap greu. No t'has de disculpar. És per mon pare, bé, ja ho saps. El mal de fer explica-li la situació. Pep, sé perfectament com està ton pare. No m'has de dir res, de veres. Idò, per què tinc aquesta sensació que estàs empipada? No és això. Idò, què passa? No ho sé. Va, digues. Pep, sé que tu i jo estem junts. I estem bé. Però avui... he sentit que no hi pintava res a casa teva. Aina... Tu saps què tens amb mi. Si necessites tant de temps per contestar, no anant gaire bé. No diguis això. Justament avui li he dit a Joana Maria que havia tingut molta sort d'haver-te conegut. A Joana Maria. Sí. Però... Perdona. És que me sent xerrar i me fa vergonya si jo no som així. Entre na Joana Maria i jo no hi ha res. Ets la mare de la meva filla. Pep, és que si intentes justificar-te, és pitjor. Mira, jo ara necessito arribar a casa i descansar. Serà demà, d'acord? D'acord. Demà. Ara, aquí és que havies de fer l'ingrés? Què dius? No sé de què m'aixerres. Mon pare... Ara tinc ganes de cantar Nadales i de menjar torrons i gotes bambes. Sí, però mon pare... Escolta'm, on és en Pep? És aquí, en Pep. Tot bé? Sí, tot bé. On eres? He anat acompanyant Aina. Encara voleu menjar més? Ja una mica de dolços i una mica de cava. No, mon pare. Tu no hauries de beure tant d'alcohol, eh? Què vol dir? És Nadal. No hem de brindar. Vinga, fem una altra. Això darrere, eh? Un poquet, va.
Anem jo. Jo... voldria dir que avui... avui és Nadal i estic molt contenta de poder estar allí i passar aquesta estona amb altres en comptes d'estar a l'hotel. I vull que sapigueu que sou molt important per a mi i sou la meva família estimada. I ara ja no sé què anava a dir. Deies que som molt importants per tu i que mos estimes. I, padrí, nosaltres també t'estimem molt. Sí, bé, m'heu dit si volia... que jo sempre he estat fent feina allà, quan estava... A la farmàcia, mon pare. Sí, a la farmàcia, jo... No, no, a la farmàcia, jo no. Sí, sí, tu tenies una farmàcia. La farmàcia del Cove. La farmàcia la tenia mon pare, jo no... Sí, sí, després la vas tenir tu, i ara és meva. La farmàcia... La farmàcia ha estat la teva vida. La meva vida... La meva vida, jo no sé... La meva vida, jo no... No... No sé... Pas pena. I ara mateix la xista hauria de ser aquí, i no és, i jo no sé què passa. Mare és a fora, mare és a fora, ja està. Què passa? I per què és a fora? Ja no m'estima. Clar, clar, que t'estima molt. I nosaltres també, que t'estimam molt. Ara ve Nadal, matarem un gall, i a la tia Pepa li darem un tall. Ara ve Nadal, tia Pepa, li darem un poc. Ara ve Nadal, menjarem torrons, i a la tia Rata cantarem cançons. Tinc ibanyes, no sé si ets un rom. El meu nen, la meva nina, jo tinc de bon tet. Què? T'ho he fet tot jo, què? És que no puc deixar de donar-li voltes. Mira aquesta felicitació. Nadal de 1985. Les coneixes? No. Qui són? Li he demanat a mon pare i m'ha dit no sé què d'un ingrés. No t'ho pren molt estrany? No, gens. Toni, mon pare no està bé. No vas veure qui ni se'n recordava que havia tingut una farmàcia? Ja, però mira què posa. Sempre et recordaré. Firmat A.S. Jo me'n vaig. Vens, Toni? No, aniré a Can Jaume. Ah. Si vols, t'acompanya. M'és igual, però és aquí mateix, no? Tant mateix he d'acompanyar mon pare a la residència. Com vulguis. On és que m'has d'acompanyar? A l'hotel, mon pare. L'hotel d'aquest tan bo, que té un bufet fantàstic. No hi vull anar, a l'hotel. M'estim més quedar-me aquí a la nostra. Però mon pare, hi hem d'anar. Ai, Pep, deixa'l fer. Ha estat un dia molt feixuc per ell. Moltes emocions, no trobes? Sí, Ventura, tens raó. Bé, me'n vaig. Bona nit. Fins demà. Bona nit, Toni. Bona nit. Bona nit, Josep. Espera, espera, vinc tu. Bé, jo vaig a fer una xocolata. Tu en vols? No, gràcies. I tu, padrí? Un moment, Laura, un moment. Hi ha més llibres d'aquests en el porxo? Crec que sí. Per què? Per res.
Quina dada. M'ha estat bé. Vols dir? I què esperaves? No sé. Un dia especial. Feliç. Tots junts, un altre pic, contents, sense plors ni situacions incòmodes. Això només passa a les pel·lícules. La majoria de cases aquest dia, què te penses que fan? Mengen, beben, s'engaten, riben, ploren, discuteixen, com han fet nosaltres durant tots aquests anys. Sí. Nosaltres sempre discutíem per Nadal. Sí. Només que avui era especial. Per mon pare volia que tot sortís perfecte. El volia veure feliç. I ha estat feliç? Bé, ha tingut els seus moments, però la majoria dels temps ha estat molt feliç i content de tenir-nos a tots a prop. Això és molt important. Què? Encara no sé què he de fer. L'hauria d'acompanyar a la residència, però no el vull posar trist. Idò, no li duguis. Avisa que ja el duràs demà. Tempteix ell demà, quan s'aixegui no se'n recordarà. I tot serà més fàcil. No, més difícil. Ai, Pep. Has de mirar de ser un poc més positiu, Jo ho intent. De veres que ho intent. Faig tot quan puc per no ser pessimista, per no enfonsar-me, perquè tot és tan complicat. Ja ho sé. Moltes vegades que penso, per què li ha pegat a ell? Per què? No m'ho pot treure d'esquerra, Joana Maria. Vine aquí. Vas a fugir. Mira, jo de vegades penso que no me n'hauria demanat. Seria millor tornar per estar de vora tu. No diguis això. No és responsabilitat teva. A més, tu ja no... Sí, ja ho sé, que no som parella, però jo t'estim, Pep. T'estim molt, a tu, i mos estim molt a tots. Sou la meva família i sou molt importants. T'enyoro molt, Joana Maria. Mira, fem una cosa. No m'acompanyis. Queda aquí amb ton pare. També t'he dit, demà m'ho veurem, o no? Sí. Sí. Sí, molt bé, demà. Bé, descansa. Fins demà. Fins demà. Bona nit. Bona nit. S'ha dormit? Sí. I la residència? Ja la durem demà. El conco? És per esport, això. Bé, jo vaig a dormir. Bona nit, mon pare. T'estim, petita. I jo. Pep! Bona nit. Xxt, no, és que s'ha dormit. He trobat una cosa en el llibre de comptabilitat que fliparàs. No cridis. La dona de la foto amb Serina, sí que t'he mostrat. Torna'm a mi la foto, Toni. T'ho he contat abans.
Mon pare, quan li mostra la foto, m'ha dit que li havia de fer 5 gres. I què? Ho he comprovat en el llibre de comptabilitat. 1983, 84 i 85. Vol deixar aquesta història ja? He trobat els ingressos. Durant 3 anys, mon pare va estar ingressant 20.000 pessetes a un número de compte amb les inicials. A punt, és a punt. Les mateixes inicials que surten a la foto. Toni, és el dia de Nadal. Tot un dia molt llarg i feixuc. No entenc res d'això que me dius. No ho veus? Això pot voler dir que mon pare tenia un amant. Què?